Pas a tot el programa electoral, vosaltres el teniu a les vostres cases i als vostres ordinadors i vosaltres mateixos, i si teniu alguna qüestió sempre us podeu trobar per a preguntar-nos sobre ell. El que passa que ara ja no és qüestió de preguntar-nos sobre ell, ara és qüestió de reflexionar i anar a contar-li als vostres amics, familiars, coneguts, etc., quines són les bondats del nostre programa electoral, però sobretot de la nostra candidatura. Perquè dia a dents, avui presentàvem el programa electoral, com fa 15 dies o fa 2 setmanes, a l'inici de la campanya electoral, vam presentar la candidatura. Ara s'ha posat de moda fer-ho en dos actes. Jo recordo les campanyes electorals quan se feien per mítings, fèrem un míting així, un míting a la Casa de la Cultura, un míting en el Parc de Jaume. Les campanyes electorals eren esgotadores, no és que ara no ho siguin, ho són també, jo tinc unes ganes increïbles, la meva dona encara en té més, que la campanya electoral acabe. Però avui, encara demà tenim prendre un cafè amb Sergi, que és una novetat. Afortunadament, la campanya ja acaba demà i no ens podem treure de la màniga absolutament ningú acte més. Però bueno, és la qüestió, demà prendre un cafè amb Sergi, però si l'han de pagar nosaltres, bé que no vinga molta gent, perquè ja el pressupost en el barri de Jaume. Durant tots aquests dies, durant aquesta campanya, que està sent especialment pesada, perquè els mitjans de comunicació és omnipresent la quantitat d'informació que tenim, ens hem reunit, com ha dit Rafa, i Mariana també ha dit que ens hem reunit amb moltes associacions, Mireia també ha dit que ens hem reunit amb associacions també de l'àmbit de l'esport, ens hem reunit amb aquelles que han tingut temps de contestar també, perquè m'imagino que moltes de les que no ens han dit res també estaran disposades a reunir-se amb nosaltres, però no ha donat temps, temps material, a pesar que les 2 setmanes s'han fet llarguíssimes, no ha hagut temps material per reunir-nos amb més. Ens haurem reunit amb una quincena d'associacions i pràcticament totes nosaltres, el nostre missatge ha sigut el mateix, el missatge inicial, perquè després cada associació té el seu àmbit, té la seva sensibilitat, les seues inquietuds, els seus plantejaments, però el missatge inicial en totes elles ha sigut el mateix per part nostra. Aquestes eleccions són unes eleccions diferents, no se va tornar a produir el resultat que s'ha produït en les eleccions precedents, cap partit va tindre una majoria suficient per a aglutinar al voltant seu i poder apartar la resta de sensibilitats a l'oposició, i necessàriament va ser un equip de govern que aglutine moltes sensibilitats el que se posa al front de l'Ajuntament. I nosaltres creiem que ahir tenim un avantatge, ja ho hem dit en moltes ocasions, tenim un avantatge clara, som gent amb qui és fàcil arribar a acords, som gent que propicia el diàleg i en aquest sentit creiem que nosaltres tenim un avantatge a l'hora d'estar en l'Ajuntament. El nostre programa podríem dividir-lo en 4 aspectes, així els 4 candidats que han respost a les diferents preguntes d'alguna manera han plantejat aquests àmbits, però jo diré estos que vos vaig a dir. La transparència, la informació i la participació és un dels pilars del nostre programa. Els comptes clars, diríem, seria la segona pota d'aquest programa. La dinamització econòmica seria una tercera pota d'aquest programa. I, per últim, encara que no el menys important, seria el nostre programa està al costat de les persones més afectades per la crisi. En quant a participació, comunicació ciutadana i informació, s'ha comentat, nosaltres hem marcat un model de participació, sobretot d'informació a la ciutadania, i creiem que l'Ajuntament ha renunciat a aquest espai i l'hauria de recuperar. Nosaltres, en el govern, recuperarem aquest espai que des de Compromís hem marcat, aquest espai que s'ha caracteritzat per informar a la ciutadania amb butlletins, informar a la ciutadania amb aquesta llista de suport
llista de correu electrònic amb més de 200 persones que han participat de manera activa en el programa i perquè és la garantia per a eixir d'aquesta desafecció ciutadana que ha tingut el seu correlat en haver-se sentit decepcionat, defraudat per les falses promeses de determinats partits i això ha creat aquesta desafecció. Per a aquesta desafecció nosaltres plantegem aquesta informació perquè creiem que no se poden prendre decisions adequades per part de la ciutadania si no hi ha informació. L'Ajuntament hauria de recuperar el butlletí d'informació municipal i aquest butlletí d'informació municipal no hauria de ser simplement una anècdota que se fa cada 2 anys, sinó que hauria d'eixir periòdicament. En aquest butlletí podrien incloure, si s'haurien d'incloure totes les sensibilitats, i en aquest butlletí hauria de ser confeccionat, podria ser confeccionat no necessàriament per professionals, encara que podrien haver professionals, sinó per qualsevol veí del poble, inclús donant participació a l'institut i donant participació als col·legis per a que els alumnes feren i digueren la seva en el butlletí d'informació municipal. La pàgina web, que no dir, ja ho ha dit Ades Mireia, una pàgina web en la que no s'inclouen les diferents activitats que duen a terme les diferents associacions en matèria esportiva, però també en matèria cultural o en molts altres àmbits. No és una pàgina web moderna, no és una pàgina web del segle XXI, per no dir del poc protagonisme que tenen les xarxes socials per a l'Ajuntament. Nosaltres creiem que la participació es pot portar endavant amb molts més aspectes com són, temps darrere tinguérem, en aquests últims 2 mesos han tingut unes jornades de participació. Una d'elles, aquesta jornada de participació, era convidàrem a l'alcalde de Betxí, Alfred de Remolar, que havia sigut reconegut com l'alcalde d'un poble que havia posat en marxa la participació ciutadana. Nosaltres el portarem així, explicar quina era la seva activitat, com ho havia fet en el poble, per implicar la població en les decisions públiques, en les decisions de govern, i allí se plantejaren àmbits de participació que perfectament i sense diners es podrien portar endavant, com és donar participació als veïns en els plens municipals, però no simplement per a que vinguin a escoltar el que diuen els partits polítics, sinó per a que els veïns pogueren també dir la seva, entrar també inclús en la deliberació de les decisions que se prenen en el ple municipal, encara que després la decisió siga de representants polítics, però ja seria donar una veu important als veïns per a que pogueren vindre, veren, deliberaren, parlaren i nosaltres, o els representants polítics en aquest cas, pogueren també empapar-se, diríem, d'aquesta visió diferent que donen els veïns en aquest ple municipal. Els consells de participació ciutadana que no funcionen, són un desastre. Nosaltres ja fa temps que ho plantegem, no és des d'ara, plantegem que els consells de participació ciutadana han de tindre utilitat, no simplement han de ser foros de discussió, sinó han de ser foros de discussió i que després aquests elements de discussió o aquestes decisions que es prenen que realment pogueren ser aplicades o se foren d'obligat compliment per als governants. I per últim, els pressupostos participatius. Per què no uns pressupostos participatius que no són simplement que l'alcalde de torn expliqui en què s'ha gastat els diners o en què es pensa gastar els diners en els pressupostos? Necessàriament haurien d'incloure una partida o reservar una partida de lliure decisió per part dels ciutadans que decidiren exactament en què volen gastar-se els diners. Els comptes clars. Així, Cumber ja ha parlat del que eren les finances municipals. Nosaltres entenem que front a la nostra visió de l'economia que Ferran va haver d'explicar en una xerrada que també tingueren, una jornada que vingué l'alcalde de Muro, Rafa Climent, a explicar en què consistia l'economia del bé comú. Ferran, no sabeu en què consisteix l'economia del bé comú? No se ho explicava tots els dies. L'economia del bé comú simplement
el que pren com a font d'inspiració és la sostenibilitat mediambiental, la igualtat d'oportunitats, una major democràcia, el foment d'allò local. I el foment d'allò local sí que és un àmbit molt específic, molt concret i molt important, com ha dit Rafa, per a un ajuntament on se poden fer moltes coses en el foment d'allò local. Ens hem reunit amb associacions, en concret ens reunirem a l'Associació de Comerciants i ens parlaven de coses, de mesures, d'iniciatives que podia prendre l'Ajuntament que no eren cares, ni eren oneroses, ni eren difícils de desenvolupar, que eren accions molt senzilles. En algun cas simplement demanaven que l'Ajuntament pagara la subvenció a temps o que pagara els proveïdors a temps. I nosaltres plantejàvem l'altre dia en el debat, així mateixa, en un debat que té el seu format, que era molt poc interactiu, on no se podia fer referència al passat, simplement s'havia de llegir pràcticament el programa, s'havia de fer un esforç molt gran en intentar que la gent entenguera alguna cosa i no s'avorrira. Però en un moment molt concret el moderador a mi em va cridar l'atenció perquè jo dia que l'Ajuntament havia de fer pressupostos, que l'Ajuntament, contràriament al que fa, l'Ajuntament hauria de presentar pressupostos tots els anys. I em diuen que això no se pot dir, que no se pot dir, que no se pot fer referència al passat. I jo m'hagi de treure de la butxaca, de la xistera, o de com se diga, que l'Ajuntament farà pressupostos anuals tots els anys. Pressupostos anuals tots els anys és com si haguérem dit, nosaltres hi pagarem els proveïdors a tots, i les nòmines les pagarem tots els mesos. Però perquè és normal, si és que no s'està demanant res en matèria econòmica, res que siga demanar la lluna. En molts casos, el que estan demanant les associacions és que se'ls pagui la subvenció a temps, que no se'ls ofegui econòmicament per part de l'Ajuntament. I l'Ajuntament què hauria de fer? L'Ajuntament, evidentment, pagar. I si no pot pagar, ingeniar-se-les per a pagar. Perquè diners hi ha, el que no hi ha és liquiditat. I com ha dit Boomer, nosaltres plantejàrem ja fa uns quants anys que l'Ajuntament fraccionara els impostos. I el fraccionament dels impostos vindria bé als veïns que es veurien d'alguna manera desofegats de les propostes demagògiques que durant tants anys s'han acostumat i que són la conseqüència, que són l'origen de l'actual desafecció, són l'origen de la indignació que nosaltres tenim des de fa molts anys. No ens hem indignat fa qüestió de mesos. I per últim, en tercer lloc, el pla general i la dinamització econòmica, no vull estendre més, s'ha fet referència sí a la dinamització econòmica, a la marca Follos, que no és parlar de la marca Follos en el sentit de fer una campanya marca Follos com volen fer de la marca Espanya i tal, i enviar ambaixadors a no sé on a fer de la marca Espanya. Nosaltres no entenem per fer de Follos una marca això, sinó entenem per fer de Follos una marca a l'hora que se'ns reconega en els municipis del costat, en els municipis no tant del costat, com se'ns han reconegut en moltes ocasions. Per exemple, moltes, no tantes, en matèria de Sénia, per exemple, se'ns ha reconegut que érem una potència, però clar, això s'ha de reformular. Sénia s'ha de reconvertir, s'ha de repensar, hem de reflexionar sobre si els objectius que se pretenien amb Sénia se complixen o no se complixen. I això és obligació del govern, avaluar l'impacte de Sénia i si Sénia ha de variar o no ha de variar. Però en tantes i tantes coses. I per últim, però no el menys important, com he dit abans, el nostre programa inclou mesures concretes a favor dels que pitjor ho estan passant en la crisi. Els serveis socials en Follos en molts casos han sigut un referent perquè aconseguien fa molts anys que vinguera així, que s'implantara o que Follos poguera implantar un model de serveis socials que ara volen desmantellar. El partit que ara està governant en Follos vol desmantellar i vol conduir o dur més lluny de les necessitats dels ciutadans. Nosaltres entenem i ens oposarem amb tota la nostra força a que els serveis socials es desmantellin i entenem que els pressupostos haurien d'estar
principalment i prioritàriament centrats en resoldre els problemes d'estos veïns que pitjor ho estan passant en la crisi. I no es tracta de donar treball a 670 persones que hi havia en febrer desocupades en Foios, perquè això és impossible. Això està fora de l'abast de qualsevol administració, no, de l'administració local, en concret del poble, però sí generar les condicions per a que determinades persones o un número considerat de persones puguen aconseguir el seu lloc de treball, com plantejàvem amb el parc empresarial que nosaltres tenim pensat per al municipi. En definitiva, conclusió, i acabo. La nostra gent està preparada. Ho heu vist, heu sigut testimonis de les propostes assenyades, equilibrades dels nostres candidats. Heu sigut testimonis del programa magnífic que crec que tenim, que és un programa que s'ajusta a les necessitats i als interessos del municipi, no és una llista d'ocurrències. Per això, d'ací al diumenge, demà pràcticament, i el dissabte una jornada de reflexió, tampoc que no se vos note massa, però d'ací al diumenge heu de fer un esforç per convèncer cada veí, cada familiar, assistir-lo en els seus dubtes. Si tenen algun dubte que vosaltres creeu que no podeu, no sabeu, o creeu convenient no resoldre i ens els voleu encomanar i que vinguin i s'adrecen a nosaltres, sense cap problema els assistirem en aquest dubte, els plantejarem qualsevol cosa, dubte que tinguin. Per això, feu un últim esforç. Estic convençut que anem a fer història, anem a ser la sorpresa, anem a pegar la campanada amb valentia. Voteu Compromís.